I és que cada dilluns, a l'Obert per Vacances, aprenem tots a tastar i valorar els millors vins que es fan a Catalunya. I no és que ho diguem nosaltres, no. Ho diuen els tastadors de prestigi que conformen el jurat dels Premis Vinari. Es tracta de l'esdeveniment amb més repercussió del món vitivinícola. El seu objectiu és premiar la qualitat dels vins que es produeixen aquí i aquesta és la part que més ens agrada, orientar-nos als consumidors per saber gaudir i apreciar el que tenim a la copa. Un d'aquests experts sommeliers és el director dels Premis Vinari, en Ramon Roset, que avui ens acompanya als estudis i que ja saludem. Com està, Ramon? Benvingut. Hola, molt bé, gràcies. I també saludem per aquesta entrevista. Ens ajudarà la nostra companya, la descobrem si també és amant o no dels vins, la nostra companya de Tarragona Ràdio, la Núria Cartanyà. Núria, com estàs? Ai, hola, Manel. Me pilles fent el vermut, ja. Fent el vermut, eh? És d'hora, sí, però sí, jo sí, potser sí. T'hi acompanyaria igualment, Núria. Els cereals. Escolta'm, doncs anem a començar aquesta conversa. La primera pregunta que et fem, Ramon, com influirà la sequera que estem patint enguany en la producció i també en la qualitat d'aquests vins? Bueno, influirà de diferents maneres. Primer, la sequera no és, és una mala notícia perquè està provocant molt estrès hídric a les plantes i això fa, clar, també depèn una mica de les zones, no? Però així com hi ha zones que aquesta sequera doncs, no l'està afectant massa i la qualitat serà bona, hi ha altres zones que estan patint inclús amb risc de que les plantes morin. No? Llavors serà un any bastant complicat i irregular en quant a la producció, però allà on hi hagi el raïm no hi hagi patit un estrès extrem, doncs hi haurà molt bona qualitat. Ramon, bon dia. Bon dia. Bon dia. Escolta, fes-nos una radiografia ràpida. En quin estat de salut diries que es troba ara mateix el sector vitivinícola, l'estiu del 2023, en quant a producció, a consum, a tot en general? Bueno, doncs jo crec que estem gaudint d'una molt bona salut. Diguem-ne, estem en un moment en què el vi català guanya quota de mercat dia a dia, lentament, però va guanyant quota de mercat dia a dia. Estem en un moment en què el consumidor comença a apreciar ja de veritat a la qualitat dels nostres vins, a confiar-hi i sobretot a consumir-los, no? Perquè a vegades dius, ostres, de boca i confia molt, però després no es tradueix a les compres, no? I la veritat és que també gaudim d'una generació d'enòlegs excel·lent que està traient productes molt innovadors al mercat, molt adaptats als gustos, no només dels la gent que beu vi clàssicament, diguem, els beudors clàssics, sinó també de la gent jove. S'estan fent molts esforços també perquè s'ampli la base de gent que consumeix vi català i sobretot que es faigui gaudint-lo i amb moderació. Això és importantíssim. També volem conèixer i que ens ajudis a conèixer les tendències del sector. No sé si també va per modes el tipus de vi que li agrada a la gent i que consumeix la gent o que compra la gent, Ramon. Bueno, les modes estan... Ja amb el sector vi no estem alliberats, no? De les tendències i les modes. La veritat és que hi ha inquietud. La gent jove que arriba als cellers doncs té ganes d'innovar, té ganes de deixar-hi la seva empremta i, evidentment, doncs, el vi català no és una excepció, no? I així, doncs, d'una banda tenim els vins clàssics, però de l'altra doncs, tenim les últimes tendències, no? Els escumosos ancestrals, els vins brisats, els vins de mínima intervenció o també maldits naturals. És a dir, hi ha una important activitat, no? El vermut, no? Sembla que està agafant força, també. El vermut també, però el vermut ja és una cosa que ja fa anys, que aviam, fa bastants anys ja que té tendència... Després del peron que va haver-hi els 80s i els 90s, inclús diríem la primera part dels 2000s, el vermut va tornar amb força i ara mateix doncs, sí, estem gaudint de molt bona salut. Encara potser no és un producte que et dona un consum molt massiu, però sí que cada cop hi ha més adeptes, sobretot perquè estan apareixent uns nous establiments, que són les vermuteries, no? Que ajuden moltíssim a fomentar la cultura del vermut. Clar. És que fa gràcia perquè hi ajuden a totes aquestes varietats diferents, no?, que trobem al mercat i ajuda també la varietat en la producció de productors on tenim de molt diferents, veritat, Ramon? Des dels grans, les grans extensions de terreny fins a aquells cellers experimentals... Sí, sí, és així. Vull dir, la veritat és que tant en el vi com en el vermut, i sobretot en el vermut el que s'està donant és que ara molts cellers elaboradors de vi, diguem-ne, dins de la seva diversificació, estan començant a elaborar vermut. Llavors, d'una banda tenim els fabricants clàssics de vermut, els grans vermuters de Reus, en aquest cas, i de la província, però també hi ha molts petits elaboradors que estan innovant, no? Llavors, doncs, tant en el món del vi com en el món del vermut, els petits projectes són els més agosarats, no?, i els que estan introduint moltes novetats.
Clar, Ramon, nosaltres també hem de fer una mica d'autocrítica. Com a consumidors, apreciem prou els vins que tenim quilòmetre zero? Podríem fer-ho encara una mica més? Perquè és cert que ara ja, quan vas a un restaurant, la carta és una mica més àmplia i ja trobem, no?, productes de quilòmetre zero, vins de quilòmetre zero, però encara podríem estimar una mica més el que tenim a casa? Sí, sí, sí. La resposta rotundament sí, és a dir, no ens podem queixar perquè any a any, o sigui, o com parlem en el món vínic, anyada, anyada, estem guanyant adeptes i que apreciem i que la gent consumeix cada vegada més producte català, però encara hi ha algun producte forani, sobretot ara a l'estiu i a la costa, que està arrasant i és de fora, no? Uh-huh. I no té un sentit des del punt de vista de qualitat, sinó que és un punt de vista només de que s'ha instal·lat gràcies al màrqueting, a les modes, i que fa que això doncs reculi, no? I que el vi català no acabi de tenir aquesta punta que hauria de tenir. Si parlem també de consum, encara és així el que tenim en ment, no?, de que consumim vi quan anem al restaurant en ocasions especials i fora de casa, però costa encara que el vi entri a casa, fer la visita mensual al celler? Encara costa. És a dir, torno, em reitero, però és a dir, anem avançant, és a dir, cada cop anem creixent en consum, però encara estem molt lluny dels ratis que hauríem d'estar per la importància que tenim com a país productor. Ramon, tothom tenim la capacitat d'apreciar un bon vi, és a dir, tots podem aprendre a tastar un vi. I tant. Sí? I això et dono un vi dolent, m'ho diràs. Ràpidament, segurament, eh? Però és que això li pots fer la prova a la teva àvia, als teus amics, al teu amic sommelier. Vull dir, tu pensa una cosa, el món del vi espanta una mica, perquè també s'hem d'entonar la meva culpa als professionals o sommeliers del llenguatge que a vegades utilitzem, no? Que és un llenguatge que, lluny de ser amigable, és un llenguatge que crea una barrera. Però la veritat és que tothom té el paladar entrenat. És a dir, al final, quan una persona tasta un vi, com quan tasta qualsevol altre producte, sap si li agrada o no. Jo sempre dic el mateix, si tu tastes un vi t'agrada, no et preguntis gaires coses més, gaudeix-lo. Molt bé. I si no t'agrada, deixa'l, és igual. El vi que no t'agrada és un vi que val 1.500 euros i és el vi més premiat del món, però a tu no t'agrada. Per tant, a partir d'aquí, a partir del m'agrada i no m'agrada, llavors ens aprofundim tot el que vulguem dins de la tècnica de tast, no? Mm-hmm. Però tothom està preparat per disfrutar i gaudir d'un bon vi. Ai, mira, Ramon, m'agrada que diguis això perquè a mi em passa una mica això que deies, que jo, arran de fer moltes entrevistes, com li deu passar al Manel, entrevistes també amb sommeliers i amb tastadors, al final aprens una sèrie de vocabulari, n'entens una miqueta, però llavors vas al restaurant, tastes el vi i et fa com a cosa parlar de segons quins tecnicismes perquè jo em trobo pedant. Clar. Això li passa a més gent, això encara ens passa, no? Això ens passa molt, però sí. És que també et diré una cosa. Manies. Al final, el restaurant, el sommelier et dona a tastar el vi bàsicament perquè tu ratifiquis que aquell vi que has demanat t'agrada. És a dir, no t'està fent un examen en aquell moment. Vull dir, perquè, clar, hi ha gent que li dones a tastar el vi i s'està 3 hores allà pensant que l'està fent, es posen vermells, està tensos. Escolta, el vi, el tastes, t'agrada? Doncs endavant, seguim, no? Vull dir, al final, penseu una cosa, el sommelier moltes vegades, quan us dona el vi tastat, ja l'ha tastat. Per tant, ja sap que ja té la tranquil·litat. I si no, doncs és això, és un exercici purament de cortesia cap al client, sobretot perquè el client ratifiqui que li agrada, ja està. A vegades estàs tan cohibit que et sap greu dir que el vi, a vegades el vi s'ha fet malbé, i té aquell gust avinagrat, i et sap com a greu dir-ho. I si el vi està bé i a tu no t'agrada, també ho has de dir. M'he equivocat. Sí. Mm-hmm. Tranquil·lament. Llavors ja pactarem si ho pagues o no, però si no té un defecte... A veure què fas, no? No, però moltes vegades es tria un vi a molt a cegues i ostres, tu dius, bueno, me'l veuré i no passarà res, no? Però si aquell vi t'ha d'amargar un moment de plaer, que és l'àpat, doncs, escolta, cap problema. Doncs mira, justament això et volíem demanar també. Exacte. Perquè és que Ramon, el Manel té un sopar aquesta nit, que dius, és dilluns, sí, però és igual, ell té un sopar. Exacte. Topo cada dia, Manel... Ramon, exacte, sí, sí. Però és de compromís aquest, no? Has de portar un bon vi. Sí, és important. Aquests ha quedat molt bé. El que ens podries fer, Ramon, seria dur-nos uns consells, no?, quan anem a comprar un vi, per exemple, el sopar que tinc aquest vespre. Com escullo el vi? Primer de tot, el més important és el pressupost que tinguis. D'acord. És a dir, és trist, que vam començar pel tema dels diners, però primer has de segmentar per alguna cosa, no? Llavors tu dius, bueno, jo avui em vull gastar 10, 12, 14 o 50, és igual, no? Això ja et marcarà una mica el posicionament del tipus de vi, que no vol dir que agafis un vi perquè sigui més car, sigui de molta més qualitat. Serà un vi que pot ser car per molts motius, no? Però bé, tu tens això. I després, dintre que ja saps el rang de diners que et vols gastar, doncs has de buscar una mica el perfil del vi que pot agradar a la gent que t'ho vagis a portar. Vull dir, sempre això és com els regals, no? Mm-hmm. Quan portes un vi, has de pensar en tu, però també has de pensar en l'entorn que tens. És a dir, si vas a un sopar de sommeliers fantasmes, doncs hauràs de portar un vi molt raro, un vi que n'hi hagi dues ampolles, i si tu pots aconseguir-ne una, perquè es tracta de sorprendre. D'acord. Si vas amb els teus amics, que són cerveseros,
el que els jurats de fer és posar un vi molt fàcil, que entri bé, que sigui llaminer, que tingui unes característiques que no aporti barreres d'entrada a aquell vi. I al final, si és un vi que és intergeneracional, és a dir, que en aquest sopar de cap vespre hi haurà la teva àvia i també hi haurà el teu nebot que té 17 anys i hi haurà la teva mare, vull dir, tota la família, haurem de buscar un vi que sigui molt transversal, d'aquests que pugui agradar a tothom. I si tens un sopar amb els teus amics que sou aficionats al vi i al menjar i a la bona taula, doncs aportar un vi d'alguna manera que el gaudiu, que disfruteu, que sigui un vi que per les crítiques que tingui o per la recomanació que t'hagi fet el sommelier, perquè recordem, espero que aquest vi ho vagis a comprar al celler, no el vagis a comprar en un supermercat. Oi tant, oi tant. I que em disculpin els supermercats, no? Però en el vi és molt important la compra assistida, és a dir, el sommelier et sabrà fer la recomanació. Tu li dius qui sou i què menjareu i ell et dirà i el que t'hi vols gastar i et donarà una recomanació magnífica. Doncs queda dit, eh? De fet, gairebé per acabar també et volíem fer aquesta referència perquè vosaltres no només valoreu els vins, sinó que també heu obert una categoria per valorar l'experiència enoturística. Això suposo que és una senyal de que cada cop aquest sector vinícola avança i sap anar-se adaptant també a les tendències. Totalment. És a dir, una part molt important del turisme que tenim a Catalunya en aquests moments està al voltant del vi. Per tant, l'enoturisme és un eix de creixement. La Direcció General de Turisme ho reconeix obertament cada cop que fa una intervenció de la importància. Llavors, doncs, és molt creixent l'oferta d'activitat de turisme al voltant del vi i nosaltres el que intentem amb això, com hem fet en els Premis dels Vins ara fa 11 anys, doncs des d'en fa dos reconeixem aquelles propostes de turisme al voltant del vi que són més rellevants. També per animar que cada cop n'hi hagi més i les que realment tinguin meritòries siguin reconegudes. Ens hem passat l'entrevista, tots aquests quart d'hora, parlant amb el Ramon Roset sobre vins, perquè de fet és el director dels Premis Vinari, però és un especialista, Manel, en formatges. Aquesta no la sabia, Ramon. Sí, sí, també. I això et mereix una altra entrevista. No sé si són qualitats o siguin molt diferents les que s'han de tenir per tastar una cosa o una altra. Jo sempre he pensat que el formatge i el vi no sé si se repelen o es complementen per aquell refrany castellà que diu que no té la dent con queso. Ui, això seria llarg d'explicar, eh? Però formatge i vin són amics íntims, és a dir, és una parella que funciona, ha funcionat i funcionarà sempre més, de fet. Uns van néixer per estar al costat dels altres. Oh, doncs jo crec que és perfecta, eh? Aquesta frase, que bonica. Gràcies, Ramon, per haver passat avui per l'Obert per Vacances. I gràcies, Núria, ens veiem compartint una copa de vi i, per què no, un tast també de formatges. I tant. Que vagi bé. Fins ara. Fins ara. Molt bé.